Igualada ha acollit amb èxit el 25è European Balloon Festival, una edició que ha intentat tornar a la normalitat, després que l'any passat s'hagués de celebrar sense públic i amb menys activitats per l'esclat de la pandèmia. El tret de sortida s'ha donat dijous al vespre amb un acte per commemorar la 25a edició del Festival de Globus Aerostàtics d'Igualada. La celebració, adreçada als pilots participants i a les persones que al llarg dels anys han col·laborat en l'organització d'aquest esdeveniment, ha tingut lloc al Museu de la Pell d'Igualada i ha servit per donar inici a un European Balloon Festival que ha recuperat bona part del programa d'activitats habitual, tot i que mantenint encara algunes restriccions. 25 edicions ininterrompudament, i això és perquè, escolta'm, Igualada es bolca amb l'European i ens agrada. Això ha convertit aquest European en el festival més important de l'estat espanyol i un dels més importants del sud d'Europa, això. Ho diuen els fets, no és que ho digui jo. Però deia que hi havia aquesta altra segona vessant. El leitmotiv d'aquest any és aixequem de nou el vol. Jo crec que tothom que està aquí entén perfectament el que vol dir. És l'any, tot i que l'any passat no vam voler renunciar a tindre European, el vam fer d'una manera més reduïda, més comprimida, potser fins i tot amb més por, d'una manera més simbòlica. Va haver-hi molt d'esforç pel fer-ho, perquè no volíem renunciar-hi, però escolta, era més simbòlic. Jo aquest any 21 i aquesta 25a edició és l'any de la represa, l'any del retrobament. Per veure els globus enlairar-se, però, ha calgut esperar fins divendres a primera hora. Els tres vols matinals han gaudit d'un temps magnífic que ha deixat imatges de postal amb 40 globus sobrevolant simultàniament Igualada, especialment durant el vol de ciutat de dissabte. Amb globus que s'han enlairat des del camp de futbol de Fàtima, la plaça de l'Ajuntament, la plaça de Cal Font i l'estació d'autobusos. Ja diumenge s'ha realitzat el vol de cloenda ja fora de competició. Pel que fa a la competició esportiva, ha resultat guanyador absolut el pilot Carles Figueres, de l'equip Ultramàgic, seguit de la també igualadina Adriana Lladó. El pilot Josep Costa ha quedat en tercera posició. També fora de la competició esportiva, ha arribat un dels plats forts del festival, l'encesa nocturna de globus Night Glow, que enguany s'ha hagut de fer en format reduït i amb control d'aforament, però que ha esgotat les entrades disponibles. Ha estat una encesa nocturna de globus especialment emotiva, i és que ha homenatjat la feina de sanitaris, serveis essencials, mestres i científics. També ha omplert de gom a gom l'espai del Parc Central el concert del grup Stay Homes, dins el Festival Anòlia que ha tancat la nit de dissabte.